Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Levante Capital Partners és una empresa d'aquest país amb visió internacional, amb visió europea. És una firma global d'assessorament estratègic. Estan en territoris de finances corporatives, de management consulting, de real estate. Evidentment, estan en el territori de l'estratègia d'inversió en mercats de capitals i qualsevol empresa que vulgui més valor afegit, que vulgui avantatges competitives, home, hauria de tenir un cafè o alguna cosa més amb ells per saber exactament per on pot anar el futur immediat. Tenen la xarxa d'oficines en els territoris més importants de decisió financera, Londres, Frankfurt, Barcelona, Madrid, Andorra, La Vella. I parlem cada setmana en veu alta, o millor dit, pensem en veu alta, que és molt xulo de fer des de la ràdio, amb el Toni Renom el, el CEO de tota aquesta empresa. Toni, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem molt aquests dies dels bancs, d'aquesta nova reinvenció dels bancs, de, la nova, de les noves línies de, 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 de tot el sector financer. Parlem avui d'una cosa que s'està fent ja en aquest país i al món i a Europa, evidentment, que és un concepte que és el cashback. Cash, cash uh -huh. Explica'ns-ho això, com, com va, no? És a dir, què està passant? A veure, pensem que fins fa no tant el negoci d'un banc era prestar-te calés i donar-te calés i també retirar diners. Eren proveïdors de diners físics, bitlletes i monedes. Tot el negoci global s'estava veient afectat i hi ha una part específica, com és la retirada de diners, que comença a ja no ser tan necessària que només els bancs. M'explico. Uh -huh. Quan l'únic validador de com bitlletes 50 és de veritat era el banc i era l'únic que t'enfiaves, te'n anaves al banc i pagaves. Però... Després hi ha una altra cosa. Quan tens un nivell de creixement econòmic i de rotació del diner tan elevat com el que tenim actualment, resulta que hi ha empreses, com per exemple els supermercats, sí. que tenen un excés de liquidez. Dintre d'aquesta dinàmica en la que tens empreses com els supermercats que tenen molt caix diari i que tens uns bancs que ja no són els únics que et venen i et diuen escolti, miri, pues, doncs, tingui 50 euros o que el ciutadà ja no només s'enfia del banc, sinó que pot anar a un caixer d'un supermercat i dir, escolti'm, el, el ja que té allà és igual de vàlid que el del banc. Clar, clar, Comencen a aparèixer noves maneres de rendibilitzar bo, aquest, dius. Aquest negoci. Em fas pensar en això que dius, Toni, que parlem de confiança. És a dir, fins ara sí. el banc generava confiança, però ara també un súper genera confiança. Clar, per... Una marca coneguda d'un súper, el súper amb el que jo confio tota la vida, etc. Correcte. Aleshores, què és el cashback? El cashback no deixa de ser algo tan com dir, escolti'm, jo com em vaig a un restaurant o com em vaig bueno, a un restaurant o un supermercat o em vaig a un bar o qualsevol establiment jo faig la de compra del súper, diguem-ne, amb gastos 100 euros, aquest supermercat té disponibilitat de caix. Jo li puc dir, miri, eh, 100 et pago, mira, i dóna'm 50 per a que tinc d'anar a fer un parell de compres més. Uh -huh. Aquest, evidentment, aquest caixet et cobrarà tenir una petita comissió, etc. Però al final el que t'està fent és necessitat immediata de liquidesa per servei. dona. Correcte. I a més aprofita caix que té allí parat, aturat, anar dintre del caixer per fer negoci. Clar. És a dir, és una volta de torca entre el que és la logística sí, del sí, diner. Sí, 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 I sí. És... sí. Uh, I té lògica sí si ho penses. Si jo sóc supermercats dia, que ja ho fan això, i dic, escolti'm, jo cada dia estic manegant, m'ho invento, amb una tenda mitja, 200.000 euros diaris. Ostres, tenir 200.000 euros diaris en els caixers aturats... Saps? Fins que no els poso banc, els torno... Tornen... És, no? mai millor dit, capitalitzar un Correct. actiu que, que, el tinc... ja te, que el tens allà i Clar. el tens immobilitzat. Correcte. Llavors, el ciutadà, i això és una cosa que, que, que n'hem parlat una vegada, sí. a vegades banalitzem la sofisticació de la ciutadania. La ciutadania no és tan tonta. Ah, la ciutadania ah. és més llesta del que ens pensem i sap buscar la vida millor del que ens pensem. Llavors, per un ciutadà, un ciutadà anar a l'oficina bancària, anar al caixer, etc a dia d'avui n'hem parlat amb les fintechs. Sí, Cada dia sí. li, se li fa més pesat en un banc a un banc o a una oficina. I fer cua bancària. en un banc ja és, és la cosa més pesada del món. Correcte. Què passa? fer cua al cine dius va encara, però fer cua al banc és insuportable. Correcte, no? és doncs, què passa? Que es troben noves solucions per evitar anar al banc. Algú tant mm. tant com això. Per una banda tens un ciutadà que diu home, però si aquesta caixera d'aquí pago i a sobre em dona canvi, perfecte, i, i per l'altra banda et trobes que el, les tendes diuen, o tendes o el supermercat diu, jo què em faig de tot aquest caix que tinc clar, a la caixa? Clar. Bueno, escolta, vols 50 euros? Tinc 50 euros. L'altre vols 100, 100, tant. I estàs fent un negoci. I estàs fent negoci. Està... El, a, estàs fent un negoci, la, la pròpia, el propi, el la el supermercat. supermercat, està, i, i, li estàs fent un, un favor bestial al client mm -hmm. i segurament estàs fidelitzant encara més el teu client. I et faré una altra reflexió. Mm -hmm. I també al banc. El banc, de sobte, s'està trobant amb clients que no li van a oficina, però des d'un caixer del supermercat... Clar estan retirant diners que tenen que pagar una comissió. Tu, quan retires diners, pagues una comissió, eh? Clar. Per tant, guanya tothom, Toni. Guanya sí. el súper, guanya el banc i guanya el client com a servei. Correcte. I s'incrementa el consum final. És a dir, Correcte. estem en un model que afavoreix el consum. Més que afavoreix el consum, et diré una, una reflexió que la en parlarem... La facilitat de cada diner, no? La velocitat de moviment. La velocitat de, diner. de, diner. de moviment. O sí, sigui, una de les qüestions que la gent que s'hi funciona és que quan es parla de creixement econòmic sí. hi ha dues coses que amb els diners hem de tenir presents. Quanto diner hi ha a la calle i quan ràpid es mou aquest diner a l'hora de gastar, mm -hmm. de canviar de mans. Molt bé, en parlarem un altre dia, si vols, d'aquesta velocitat. Un plaer, Toni Renom, CEO de Levante Capital Partners. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve.